Doncs jo crec que està clar que les persones que tenim corporalitats no normatives en molts sentits, no? Doncs, per exemple, en el meu cas, els nois trans, que som tios sense polla, no? Que no en tenim i que moltes vegades no en volem, però molta altra diversitat corporal que tampoc no encaixa a la norma, no? Pues, persones amb diversitat funcional, persones gordes, persones grans, etc. No? Com que sembla que no puguem encaixar en aquest model de sexualitat suposadament normal, no? El que passa és que tothom sap que aquest model de sexualitat suposadament normal és un model profundament desigual, és un model centrat en la pràctica de la penetració vaginal o un model coitocèntric, és un model molt poc variat, no? De fet, quan et fixes, jo què sé, en l'estructura narrativa del porno, que seria elements que guien quina és la sexualitat comú i quina no, doncs bàsicament hi ha tres pràctiques que repeteixen sempre en totes les escenes, no? Vull dir que tothom sap que aquesta suposada sexualitat normal és una sexualitat bastant, bastant precària i bastant poc plaent per molta gent, no? En aquest sentit, no poder encaixar en aquest model de sexualitat normal és una gran alegria, perquè obre un munt de possibilitats de plaer, un munt de possibilitats de desig, un munt de possibilitats de joc, no? I en aquest sentit, a mi m'agrada molt aquesta línia de pensament que pensa que cada impossibilitat obre un nou món de possibilitats, ja no només per les persones amb corporalitats no normatives, sinó que obre imaginaris de desig i de plaer per tothom.